Arriben coses. Arriba el moment. Arriben coses, Laura. Arriba el moment del meu joc. Jo porto un joc a cada convidat que són 10 preguntes ràpides i... que s'ha de contestar molt ràpid, no? Ho has no? vist? Sí. Vale, perfecte. És que la Laura Jou ens segueix. Laura Jou és fan de Talent de Barcelona, no ho sabia. No és broma. Exacte, ens segueix la Laura Jou. Això és més que res perquè et preparis, perquè començo... Sí, concentració. Estàs preparada? És resposta ràpida, sisplau. Portem 2 o 3 programes que la cosa funciona. Bastant bé. Ens agradaria seguir amb aquesta ratxa. No la cagaré. Vale, perfecte. Xavi, pots posar música d'atenció? Començarem llavors. Estàs, Sí. Vale, millor consell que t'han donat. Vale, molt bé. Comencem molt bé. Espera, Xavi, posa música de relaxació o alguna cosa, o para un moment. Tornem a començar. Donem-li una volteta. No m'esperava aquesta pregunta la primera. Estava preparada. Vale, va. No passa nada. Això és com quan diuen acció i dius, merda, quina era la primera frase? Com començar? començar? Ja està. Vale, doncs Xavi, un altre cop, vinga, música d'atenció. Primera pregunta, Laura, millor consell que t'han donat. Sempre pots tornar a començar. Un actor o actriu amb qui t'encantaria treballar. Un altre cop amb Laia Costa. Un director que t'hagi marcat. Haneke. Què és més difícil, dirigir adults o a nens? A nens. Una pel·lícula que podries no deixar de veure mai. All That Jazz. Què t'omple més, crear projectes o dirigir actors? Has de dir una. Igual, crear projectes. Vinga, amb qui faries un cafè ara mateix si poguessis? Amada Colau. Com m'estrella de l'Euromillón, et dic, projecte del que estàs més orgullosa. La vida sense la Saramat. Un mal hàbit que tens que t'agradaria canviar. TikTok. Quin t'agradaria que fos el titular d'aquesta entrevista? Té coses a dir. Olé! Molt bé! La millor! Jo crec que ara... Sí. Borrarem el clip de la toma 1. Perfecte, cap problema. A més, hi ha una cosa bona, i és que he dit que el millor consell és sempre pots tornar a començar. I has tornat a començar. I he tornat a començar. Molt bé. És un metaconcepte. No, tio. O sigui, ha sigut sense voler. Sense voler, sí. Que heavy. És que he pensat amb el meu pare que quan vaig fer 33 anys, que és l'edat en què va morir Jesucrist, el meu pare no era religiós ni res, però em va dir... Jo estava en un moment que no sabia què fer en la meva vida i em va dir, és que sempre pots tornar a començar. Clar, és veritat, això. I m'ho vaig agafar, ell que no donava masses consells, m'ho vaig agafar com hierro en... Com què? Com es diu? Hierro en mano? No, sí, però sé el que vols dir. Vale. Sé el que vols dir. Sí, jo, bueno, no m'agrada, anava a dir putada, però clar, és igual, ho diré. Ha dit que es vol desenganxar a TikTok i jo crec que és per allà, perquè ens coneix. Exacte. És perquè ets fan i vols deixar de tenir aquesta fixació. No deixis el TikTok, Laura. Vale. No deixis el TikTok.